Sabries dir-me què tenen en comú personatges com en Max, l'Shrek, la Glòria, el Grinch, l'Spirit o en Turbo? Que tots són personatges animats? Sí. I què més? Que tots són de pel·lícules de DreamWorks Animation o d'Universal Pictures? Sí, també. Però què més? Ja està, ja està. Que són personatges molt simpàtics. Bé, potser el Grinch, simpàtic, simpàtic... Però no, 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 no. No és la resposta que busco. Va, última oportunitat. Què tenen tots aquests personatges en comú? Que són pel·lícules per veure en família? Bé, en realitat, totes aquestes respostes eren vàlides. Però el que potser encara no sabeu és que totes aquestes pel·lícules estan disponibles a Netflix i a Amazon Prime amb doblatge en català. Sí, sí, Amazon Prime i Netflix t'ofereixen un bon grapat de títols clàssics, podem dir-ne clàssiques, rec, no? I nous amb històries per triar i remenar. Segur que trobes alguna que t'agradi. Ets fan de la velocitat? Doncs no et perdis les aventures d'en Turbo, un cargol amb un somni molt clar, convertir-se en el més ràpid de la seva espècie. Si el que t'agrada és cantar, pots endinsar-te en el món de Trolls a Trolls Gira Mundial, on aquests divertits personatges hauran de salvar els estils musicals que defineixen les seves tribus. I també tens Canta, on un koala organitzarà un concurs de cant per poder salvar el seu teatre. Però també podràs seguir les aventures d'en Singlot i les d'en Tagat a Com ensinistrar un drac 2. O també podràs tornar a veure en Madagascar, entre moltes altres opcions. Ostres, doncs ara amb tantes opcions no sé quina pel·lícula posar-me. Què miro? Tris el que tris, fes-ho amb doblatge en català.